El Parc Natural de Cap de Creus ofereix un entorn únic per gaudir del mar. Descobrir cales, fer esports o relaxar-se a la platja, sempre amb respecte per aquest espai protegit. Les empreses i entitats que volen organitzar visites guiades amb caiac en l'àmbit del parc i les reserves naturals parcials han de complir els següents requisits. Han de fer una comunicació prèvia a l'òrgan gestor. Han de complir requisits com estar inscrits al registre de centres d'activitats marítimes, disposar d'autorització de capitania marítima, presentar una memòria descriptiva de l'activitat, fer un ecobriefing abans de cada sortida, facilitar anualment dades de les activitats realitzades. Les platges i cales són accessibles pels camins existents. A les reserves naturals integrals de la Punta de Cap de Creus i de Cap Norfeu només es pot accedir per itineraris senyalitzats. En tot cas, són espais fràgils on cal evitar sorolls, fogueres, pernoctacions o deixar residus. La natació lliure està permesa en l'àmbit marí del parc, excepte en la Reserva Natural Integral de Sant Calladora. Però si es tracta d'activitats organitzades, cal en funció del nombre de participants fer una comunicació prèvia o sol·licitar autorització a més d'una embarcació de suport. L'esnòrquel està permès en tot l'àmbit marí del parc, excepte a la Reserva Natural Integral de Sant Calladora, o les zones que puguin tenir restriccions específiques, canals d'entrada i sortida, abalisament, que puguin implicar riscos per la seguretat. A més, us animem a seguir els itineraris d'immersió lleugera del parc a les cales Mutra, Caials i Tamariua. En cas d'activitats comercialitzades o només organitzades, que serien esdeveniments, convocatòries o actuacions planificades i coordinades, consulta la web del parc per a seguir les indicacions previstes. L'avarament i la retirada d'embarcacions ha de fer-se pels punts habilitats i l'accés a les platges s'ha de fer pels canals senyalitzats. Gaudir del mar i de la natura és un privilegi. Fem-ho de manera responsable per conservar aquest tresor col·lectiu.